Ubic Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la ressaca matinera. A Tori el ninja. Soc la Tòria, soc aquí, ni. Saltant per les muntanyes i travessant els valls. El fi ha arribat, com està? La Tòria ja és aquí per fer-nos divertir. Què és això? Ulls rodons, boca grossa i galtes d'espirals. És un noi tan maco com en Carles, que ens deixarà el programa. Ànima ninja, A veure, Per mi ho podem anar allargant. perdoneu, però què és això? venido a emborrachar. Pobre Toni. Però per què obriu el programa d'aquesta manera, tios? Per què no? Per què no? Perquè avui- Perquè podem. Perquè avui, en aquest quart programa de la nova temporada de Ressaca Matinera, parlem precisament de programes de televisió. Ostres! Oh! I hem pensat, bueno, doncs que millor que començar amb la introducció d'una de les sèries que ens van acompanyar al llarg de la infància, alguns més, Perdoneu, d'altres menys, com podem veure. On hi hagi l'Arària, on hi hagi el Oh, Doraemon, l'Arare. No, clar, és que hi havia moltes... en Detectiu Conan, Això també. Slam Dunk. les espies de veritat. Són maques. Ah, L'esquetxup, que- l'esquetxup, també. No, i la gota, l'esquetxup i la no. gota... No val la pena. Que per cert, algun dia, m'hauria de recordar, algun dia hem de fer una anàlisi de la cançó de la Serajé perquè realment és increïble. Però avui no és aquest dia. Avui parlem de programes de televisió, com dèiem, i primer m'agradaria fer-vos una ronda de preguntetes, d'aquestes que us agraden tant. Show! D'aquestes que us agraden tant. La primera que està apuntada em sembla una mica òbvia. Veu la televisió de petits? Suposo que sí. Què miràveu? Què recordeu haver mirat de petits que us digués això? Bo, Slam Dunk, Inuyasha... Boba Manetes. Sí, Boba també, Manetes. Boba Boba Manetes. Manetes Oh. era la típica que quan arribaves del col·legi, per Sempre, a les 5 de la tarda, L'enganxaves allà i tant. Tremenda. i sempre tenia solucions per tot el Papa Manetes. Boba Sí, sí. Manetes, digue-li Perquè tot, diu que el tu. Castanyot diu que fa el que pot. Ah, el Carbassot. que bona. Ah, el Carbassot. Ui, ja ho Eren- veurem. Eren uns pringats, pobrets. Què dius? La Què dius? pobra... Però hi havia el Bob, que tenia molt bona fe i tenia unes eines que tenien una depressió, pobreta. Estaven allà molt tristes, Però bueno, éreu socis del Super 3? Sí, Uah, impressionant. No fotis... Quin insult, Soc l'únic que no ho era. Perdona, no, fotis. marxa. Marxa d'aquesta sala ja. Sisplau, tio. Jo pensava que... jo sóc el clàssic que ho pirateja tot i pa què pagar a TV3, no? Si ja ho veig gratis. Però si no pagaves pagaves? TV3. Pagava a sobre. No! Pagaves. Tenies T'has quedat descomptes? sense Ja tenies excusa. descomptes, el Cosmo Caixa, Soc bobo, doncs. el... A l'Aquàrium de Barcelona. allà, el zoo, a tot arreu, tio. Inclús a PortAventura. Jo PortAventura convençut que de petit que s'havia de pagar. I nen, la pela és la pela. Això Ja. és veritat, és molt català. Nah, Això jo és crec- molt important, jo eh? crec que És molt important, L'Albert això. potser aquí no té la culpa, no? Perquè l'Albert era un pobre innocent com a... Bueno, potser va créixer sempre ho ha sigut, enganyat. no? Sí. Perquè Hi havia- potser era la Tori el ninja, doncs l'Albert el ninja, també podria ser. Albert el pobre enganyat. Hi havia algun programa o alguna sèrie de dibuixos que diguéssiu, hòstia, em fa molta ràbia, no m'agrada gens. Alguna que Uah. li tinguéssiu una mica Però- de mania. A mi, O sigui, jo... si remuntem enrere potser- o d'actualitat? No, jo remuntaria enrere i si després voleu algun d'actualitat Jo. Vale, Aleix, va. Ara parla Potser. l'Aleix, nois? Ara parla... Sí. Vinga, Aleix, És que estic vinga. aquí separat Va. amb un vidre i no Aleix, veieu. sisplau, Vinga, parla. parla, va. 4 càmeres davant. No, va, El Goku. tens el teu moment. No t'agrada... El Goku. No. Serà insultat. Fora d'aquí! Fora. Aleix, avui no tenim tècnica al programa, ho sentim molt, no hi ha Aleix, una música. Aleix, A mi no m'ha agradat gaire mai, tampoc. Aleix, jo també Fora, t'acompanyo, també. eh? A veure, I és tant, que... amb la he Us tingut quedareu un- sols, eh? he No sé el tingut Pau. un germà- Pau, tu què? un germà No, gran. jo, bueno, no el mirava, però mira, Pues allò m'era que una quan el mica tenies igual. deies, bueno, mira'l. M'era una mica igual, no sé. Em feien ràbia altres programes, no sé. Com, per exemple? Aviam, jo era més fan de Yu Yu Hakusho. Codi Lyoko. Em Oh, feia ràbia Codi Lyoko. Mai ho vaig quina entendre. ràbia. Uf, si algú m'ho pot explicar, no Jo sé. estic amb tu. Lyoko, qui Era era? molt guai, Com? tio. És Codi que Lyoko. eren xavalines Amb que un- van sí. trobar com una fàbrica abandonada que podien transportar-se en un món digital. Sí, no I sé. atents, sí. amb un cap de 8 metres. Això és Que veritat, tenen sí. un cap que dius, què hi guarden Jo- aquí? Tota la coca del barri guarden allà dins. Tenien molta Una cosa, desproporció, no pobrets. també hi havia una sèrie que era de jugadors de futbol a l'espai? Sí, Sí, futbol sí. galàctic. Oh, futbol Ah, galàctic. això, Això era futbol increïble. galàctic. Era brutal. Galàctic, Era no, molt guai, era molt possibilitat. Jo Era brutal. M'he tragat tots els partits. I És que tant. ara Sí, no sí. miro el Barça, però miro això, saps? No, jo abans em miraria això que la Lliga, ja t'ho dic, que jugaven contra una gent, uns Sí, aliens, unes I a coses. més a més estaven sempre perdien, però al final, Clar, i Guanyaven. eren unes màquines tots, i tenien un porter que li sudava la polla tot i se l'esperava tot. bueno, com el Ter Stegen. Grande Ter Stegen. Suposo que sí, també. Ter Stegen, si ens estàs veient ara mateix, aquí, pinxa'm aquí. Vull una samarreta teva. Com a mínim, Que com a mínim. gratuït. I llavors, de l'actualitat hi ha S'ha- algú que us faci ràbia?
Home, Ara jo crec que hi ha més cosa per triar de que et faci ràbia que no pas abans. ara que hem crescut una mica... Jo Telecinco sencera. Sí, és el que anava a dir. Ojo, Però a així, Telecinco. I Antena 3 los anuncios. Per cert, han tret Dumbo, Astorigato... No, allò com es diu? Aristogato. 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 Què és Aristogato? No havies vist mai els Aristogatos? Déu no t'escolti, Aleu. Oh, nen. I Aristogatos no sé eren quina molt més, guais, tio. no sé quina més per llenguatge ofensiu i perquè no és apte pels nens. Sí, Que l'han tret de que l'han Sí, quitat. Sí, de Disney, Fa de dies que la Disney veien. Plus, no? Plus, Plus. Plus. Vaya, Flash. Tom. Home, el Perdoneu. Dumbo ja se'l veu bastant un tio xungo, que dius... Home, jo amb ojo. Dumbo havia plorat molt amb Dumbo, eh? Sí. Sí, Jo sí. t'ho juro que em feia molta pena. I les cançons em feien plorar. Jo vaig anar a Però veure la pel·lícula, de fet el remake que van fer nou, Sí. i jo vaig acabar sortint plorant de la pel·lícula. És que Dumbo feia molta pena. Però eh? molta, Feia molta Jo me'n pena. recordo la cançó aquella de Hijo del Oh. corazón. Aquesta cançó me la cantaven a casa meva perquè sabien que em feia plorar i em feien plorar. I això ho explica el meu pare. Els teus rient. germans et feien bullying. Era tio. tortura, eh? Hòstia. Això és abús, eh? Sí, sí, ho expliquen rient jo, però tio, i jo pensant, i aquests traumes que carrego d'on deuen venir. Pam. Molt bé. Llavors, què preferiu? Ara que nosaltres hem viscut la transició de moltes coses de la nostra generació, què preferiu, la televisió convencional o les plataformes digitals? Què preferim nosaltres, per exemple? Sí, sí, vosaltres, Home, no? Aviam, Jo en l'actualitat, O pràcticament... pels que pugen. No, per tu, a mi me la suda. jo per mi, actualment, les plataformes Sí. digitals, perquè a la tele no fan gaire cosa. Però això sí, a partir de les 11 Sembles i un avi, mitja... amb això, eh? T'aviso que sembles un avi. Tots Sí. els avis, la meva àvia inclosa, tot el dia em diu és que a la tele no fan res. Però És que Nen, és que la tele no fa res! Què has invocat? la meva iaia Explicat. li vaig ficar un Chromecast, d'aquest bueno, que envies el format des del mòbil, Explica'm això, que jo, i ella jo està no la tot el dia al YouTube amb les sèries aquestes turques. És que Hòstia. no ho sabeu. Tio. Que no molt bé. entén ni papa, sèries d'implantament de cabell. Escolta una cosa. més o Carai. menys. Pasión de Gavilanes, que veig que els nois tan guapos. Ha passat de Passió de Gavilanes a Agna. Això m'ho havia mirat. Què és això? Què és això? Són sèries turques, però en vez de tenir-les en espanyol, estan en turc. Però turca la sèrie o turca la que agafa ella per mirar això? segurament. per aquí? Però és que ella diu que ho entén. Ella diu que ho entén. Una cosa amb això. Sí, jo em prenc mis pastilles i una mica... Ja. Poder això. I un xupito. I I llavors, després ho clar, entén. doncs veig Pasión de Gavilanes i clar, que els nens Clar. me porten d'una Forma manera. aquí una Has vist Passió de Gavilanes retrats de les càmeres, iaia? No he Que els tingut el plaer. cavalls són persones. No ho heu vist mai? Saps que dic això no m'agrada, per sort, eh? per sort No no ho hem m'agrada. vist Nen, escolta'm una cosa. Jo sóc més de la trinca, i coses així, saps? Les tricines... De trincar, tu ets, iaia. No. Ja et veiem, ja. Que si el tanga, que si no sé què, si... Ai, Vale, saps que- spoiler. Vale, pues adeu. Vale, pues No, Vale, doncs m'he enfadat. No ho sé, aquesta padrina no l'entenc jo. No, ningú l'entén. No? I ara tenim un vídeo en directe. Voleu veure com són els cavalls de Passió de Gavilanes? Perdona, què és això? Home, també et diré, no m'importaria ser el cavall, poder. Albert, tu aniries bé perquè a més ets alt. Però què vol dir això? Ojo, no m'importaria Oita, ser el oita. cavall. Però què és aquest home? Tic, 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 tic. A aquest home li han de dir als seus fills que ja n'hi ha prou. Sí. Que ja hem arribat a un punt que papa que ho sap. Mira. Mare meva. Ostres, tu. Aquest home Ostres. es matarà a palles un mes i mig en aquest moment. Pels que esteu a la ràdio, és un home que porta una noia A sobre. És que mira- directament i va fent l'efecte de saltar. El galopé. El cavaller. Imagina't el contingut que estàvem consumint, que ara el vídeo que anava a saltar era alumno secuestra con su profesora. Això ja... Imagina't, tu. I poder l'alumne, que han fet el canvi, l'alumne és el cavall. S'han canviat els papers. Poder ser, Pot ser perillós per la professora. pot ser perillós pels dos. Exacte, Aquest segurament. és un contingut poc apropiat, igual que serien els canals XXX. No sé si heu entrat mai en algun canal d'aquests. Albert, no sé si t'han preparat una secció Et miro especial, tu, jo és però... que Et miro tu perquè em dóna la Jo- sensació de que si hi ha algú que ho ha Jo a fet mi seràs tu. m'ho d'explicar perquè no sé què són. No. Soc un home de fe, Fan totes les pel·lícules cristiano- del Vin Diesel de Triple X. Tota l'estona. Això, hòstia, molta gent hi ha passat per aquest punt, de buscar aquesta pel·lícula i dir, hòstia, aquesta no és la pel·lícula. Bueno, quan Oh. tenies l'Ares, fa molts anys, Hòstia, l'Ares i l'Emule... que et descarregaves Dragon Ball Z i... aviam. I la Z era una altra cosa. Sí, sí. I no us ha passat mai lo de, quan estudiàveu més joves, buscar un temari de, aviam, per internet, professora, explícame geografia. I sortia un home calb amb una professora que
realment estava molt bé, i de sobte el temari de geografia se'l passava una mica perquè no tocava, i dic, no sé quina geografia Era m'he més de posat. biologia, no? Era més anatomia. Anatomia. I dic, Sí, sí. bueno, Anatomia m'hauré directa. equivocat de vídeo. És Però possible. bueno, el problema, un cop allà, t'hi quedes. La classe és completa. No te'n vas de classe. I a mi no m'han educat així. Jo no m'aixeco mitja classe i me'n vaig. Jo, si entro, em quedo fins al final. Suposo que no, doncs- Ja, clar. no t'apliquis a les de la universitat, no? Perquè, no? No, les classes online són una altra història. Ah, Molt bé. Bum! Bum! Doncs es queda fins al final, com arribem al final d'aquesta petita secció i passem directament a les notícies relacionades amb la televisió, en aquest cas, i com sempre, amb la Covid-19, perquè no perdem No el es deixa... fil. No, i clar, perquè no ens és oblidem important. de- Pau, del és que molt estem- important que del vegi la estem Covid, vivint. no? Encara. sí. Pau, què ha passat? Què ens dius? Bueno, doncs, la primera notícia que podem trobar, que aquí al diari, la plataforma digital de La Vanguardia, diu que la Covid-19 impulsa el consum de la televisió a l'Estat amb 233 minuts al dia. Us semblen molts? Us semblen pocs? Això sí, són Com- 4 hores, eh? A mi em Això sembla és molt bullying. poc, És que- que en tot això és l'estat bullying només per hem consumit nosaltres. 233 minuts. És que juguen una mica, Per eh? persona, entenc jo. La Jo xifra- crec que és per persona, en plan... I una veieu aquí, media. per persona, porque yo no. Hemos sido engañados. Potser és per casa, no sé, total. que tampoc sembli que ens hem informat, vull dir. No, que va, que va. doni És que aquesta tampoc- Però sensació. veus, No, diu, explica. el mes d'abril... Clar, és això. Això ho anava a comentar, que tingueu en compte el període de temps, que és un mes, que és el mes d'abril, que vam estar confinats i... Clar. Sí. Després Tot i- potser sembla poc, Tot i no? així, em semblen molts, perquè tu parles amb gent de la nostra edat o que no siguin boomers i la gent ja no mira la tele. Jo no miro mai la tele. Jo tampoc. O la Bueno. gent ha perdut molt la costum. Carles, Digue'm. has dit boomer. Hi ha gent que ens escolta i potser no sap què és boomer. Clar, Explica'ns que ets un boomer. Ho Vols puc que ho busquem a la explicar jo? Viquipèdia? Deixa'm-ho explicar a mi. Explica. A veure, Boomer... un Mira segon. càmera, És- mira càmera. La teoria de l'Albert. Sí, aquella és la meva Sí, càmera. aquella és la Calla. teva. Boomer és aquella persona que consumeix dia rere dia el programa Boom, d'Antena 3. Vinga, va, desmentim a l'Albert, corre. I jo que pensava, ara dirà alguna gràcia, ara serà Sí. divertit. Què és? Però que no és això? Wikipedia. No. Ah, Boomer no és això. No. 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 Mira, Bueno, anem a la podem- Viquipèdia. podem Jo ho deia totalment convençut. Clar, té el seu sentit, eh? Home, té molt sentit. Boomer, Fiques localitat, Bueno, localitat de Virgínia Occidental, em sembla que no. Doncs que algú altre expliqui Jo què és crec que el Boomer. boomer eh? no és acceptat per la... Ja, és que No, poder no no. està acceptat per la Viquipèdia. Que algú Què és m'expliqui. un boomer? Què és un boomer? Ara Un boomerang? Ok, boomer. Oc boomer. Aquest és l'origen És un mem. del mem. És un mem. Hòstia, mem, mem. Que malament que queda, mem. El català correcte passa'l. Anem ràpid. Mira, Vale, es va popularitzar com una reacció a un vídeo d'un home gran no identificat, en el qual va declarar que els millennials i la generació Z tenen el síndrome de Peter Pan. Mai volen créixer. No ho he entès. Que m'ho explica en paraules cristianes? Que és gent gran que Sí. volen encara ser joves. Correcte. Que Sí, els boomers són, igual que nosaltres som la generació X o la que toqui, i els d'abans eren els millennials i tal, hi ha una generació que és la que va néixer durant el conegut com a baby boom, i estan coneguts com a boomers. Vale. Que seria com la generació una miqueta dels nostres pares, por ahí. Vale. Sí. Coses així. Però És igual que que els nostres pares volen parlar el nostre idioma. Vale. A sobre pot coincidir en que vegin Boom, no? Podria ser. Podria ser, Vale. podria Un ser. boomer? podria ser. Boomer. I tant. Un Un boom boomer al quadrat. Vale, perfecte. Sisplau, Carles. Vale, doncs no Acaba sé con mi si... sufrimiento. Pau, et donem temps per una última notícia ràpida, si No, tens alguna és que cosa més. no interessa a ningú. La honestedat com a bandera, Si us plau. Jo crec que, no sé, l'Albert, o em sembla que posa Albert aquí, ens podria parlar d'aquestes frases televisives que jo crec que... Una cosa. Et poso una música així a tope, et vens de dalt? Vinga, va. Vale, Som-hi, va. Vale, som-hi. No pot ser veritat. Ara sí! Bueno, ja o no, ja. Sí, clar, tu entra Quan quan jo vulgui. Ara ja sí hem arribat al millor moment del programa. El moment en el que jo sóc protagonista màxim. Para. Prou, ja està. Fora. Podem repetir aquest tros i tres-lo de protagonisme màxim? Sí, Vale, tornem. Vinga, va. Au! Vinga. Som-hi. Ara ja sí hem arribat al millor moment del programa. El moment en què jo sóc protagonista molt màxim. L'he mutejat. T'has estrellat. Ho L'he sentim molt. mutejat. T'has estrellat. Albert, hi ha coses... Bueno, va, Albert, què ens portes, sisplau? Va, sí, sisplau. Que no em posi més música de venir-me arriba perquè m'hi vinc. Vull dir, arriba. Som-hi, És igual. som-hi, va. Al caso. Al lío. Va, que et poses Avui us nerviós, porto tio.
frases que s'han dit a televisió i que molt probablement són molt conegudes. I després us dic la frase i heu d'endevinar de quin programa pertanyen. Vinga, Ha som-hi. quedat claro? Ok, això... Vinga, som-hi. doncs. Claro que sí, guapi. Comencem amb Marisco recio, el mar al mejor precio. ¿De qué es esta Hòstia, frase? ¿De Gran comencem. Hermano? És que... ¿La que se avecina o los Gypsy Kings? Comencem amb una tinc difícil. aquí. Albert, em veus? Te veo. Em veus? És És que, molt te veo, fàcil. qui ho deia te veo? És Ete? molt fàcil. Però ens Això hem... és molt No, fàcil. això és d'Avatar, te veu, no? Ah, poder sí. L'LT no crec que No, vegi. Ete anava fumadíssim, Ete no veia anava res molt aquell. Però una cosa, Jo- quina és? Jo estava pensant, ens hem de fer els tontos o No, sé, no, jo sé o- qui, a veure, jo sé quin A veure, és. sincerament, Marisco Rezo al mejor precio. Tio, ni que visquis sota una pedra. La saps. L'has sentida. És molt... La que s'avecina, a veure, no sí. falla. Vale, pum Va, pel va, xat. va. Gràcies. Et poso, Albert, et toma, poso collons, amb ambient, va. Vale, va. Una més difícil. Poder apropiada per boomers i tot. ¿Cómo están ustedes? Bien! Perfecte. Si aquesta és més De boomer, Aquí no hay quien viva, Los Morancos o Los Payasos de la Tele. Jo la tinc, Jo la tinc, Jo ja, també. Jo la tinc. Va, dispareu. Hagan sus apuestas. Jo em mantindré al marge. Los payasos... De la terra. Aquesta secció comença a no tenir gràcia si la sabeu totes, també us ho dic. Home, si tu Home, cures és que tampoc... són facilíssimes, fàcils. tio. Són Seguim molt amb... És gratis, És gratis! What? No seràs tu el Carles Latre. No seràs tu el Carles Latre, no? No seràs tu el Carles Latre. Albert! És de Cracòvia, Polònia o el Foraster. És No, a dir, que és del foraster. De quan El foraster no és gratis, De quan els hi pren les joies a les iaies, aquelles que no hi toquen gaire, Exacte. s'ho queda tot per ell, aquell home. És allà quan diu és gratis. Se va al vendo oro. Efectivament, el Foraster és... Vale. Què dius? No. És del Cracòvia. Que no nos enganyen, que nos digan la verdad. Que no ens embauen, Vale. Seguim Segueix, sisplau. amb... Canta-la, sisplau, canta-la. No. Sí. Sisplau. Bueno, Això no es pot recitar. Vale, va. Com un poema. 1, 2, 3 i... La tanga no es un tango, la tanga no es un tango, la tanga es la rumba del mango. Ole! Espectacular! De Vent del Pla, Sí, clar. Plats Bruts Sí. o La Trinca. Oques grasses. Més li agradaria a la Plats trinca nets. cantar això. Plats bruts. Plats Bruts, Bruts. home, Ho tenim Plats molt Bruts. clar, sou massa màquines. No, home. Som uns purs Seguim amb consumistes. una de les meves frases preferides. A veure. Becarios no. De 11. El chiringuito de las jugones, de los, perdó, o resaca matinera. És que jo soc juguetón i ja m'imagino un juguet... Bueno, és igual, o resaca matinera. Podria ser perfectament ressaca matinera, Podria ser, Jo crec que Podria l'he ser. sentit algun cop a Ressaca Sí, Matinera. sí. Ahora vas i lo casques. Podria ser inclús en drets.cat. Podria ser també. Endres.cat, sí. Bueno, no sé si és correcte, Ja Bueno, has és de de- passar una censura. És del Pedrerol. Bueno, el Pedrerol. El Pedrerol, Molt bé. sí, el Hasta Pedrerol. m'ha especificat la persona. Punt positiu. Gràcies. Seguim amb... No es cuestión de pasta, es cuestión de ser un cerdo. A. Masterchef. Aquesta... B. vés a saber. Pesadilla en la cocina. C. Los Lunis. Jo crec que Masterchef. Jo Ojalá. Hòstia, és que Ojalá jo los crec días en la que és cocina. Masterchef, No, però jo me'n vaig a pesadilla en la Chicote. cocina perquè Chicote... Chicote, Chicote. vaig a Chicote, Xicot està com un puto llum, Vale, crec que hem parlat d'això, crec que ho hem parlat, poder no, tinc pèrdues de memòria temporals, de el carbassot fa el que pot. Però quina és, Però Chicote? quina és? És Chicote Ah, o...? sí, era Chicote. Sí, clar, home. Tira. Tira. Estoy harto, siguiente. El carbassot fa el que pot. Chiringuito a los jugones, Otra vez. de les notícies vespre de TV3, Pau, repeteix molt. Amb Toni Cruanyes. Bob Almanetes. Això ho hem dit avui. Sí, avui ha sortit, Avui ha això. sortit això. No has sentit avui? Sí, ha sortit Sí, això. sí, avui. Algun punt has dit Al el principi del carbassot programa. fa el que pot. Ah, Bob Almanetes. vale. És que us havia cantat... Clar, us he fet... Us he donat la pista al principi del No programa. sé si, perdó, això que dius de Bob Almanetes, vaig veure una imatge que... És que ara la buscaria, però és que no sé ni com Digues, trobar-la. digues. Que sortia el Bob dient la típica frase aquesta de... que en anglès és can we fix that, que és com el... Ho podem arreglar, no? ens en sortirem. Ah, ho deia, vale, vale. Ens en sortirem. Que Sí, sortia, i tant. Us en recordeu que tenia ja com una veurem. nòvia rara que es deia Wendy? No, la No. veritat. O sigui, no. hòstia, la noia que sortia... Sí. allà surt L'excavadora. la Wendy, allà surt la Wendy. Hòstia! Aquesta era Era la la Wendy. Wendy. Oh. I el Bob li pregunta...
ens en sortirem. I la Wendy li diu... Sí, i tant. Bob, sisplau, firma els papers del divorci. Això ja no es pot arreglar de cap Bon dia, manera. marxeu ja, tio. Sisplau, deixa'm en pau, Bob, tot el dia amb les putes màquines estàs esquizofrènic perdut. No parla amb les putes màquines. Sí que està a tope, sí que està a tope. I tant. Vale, Pobre Bob, i ara ja sí, per acabar, per rematar, Vols fer una última? l'última. Vinga, a veure, sí. Molt necessària. A veure, A digue'm. veure, concentració. Sou molt bona gent. Els nostres espectadors. De El Paisano, El Foraster o The Foraster. Jo crec que per cinquena vegada quina consecutiva rata. has dit Foraster. És Jo que, crec que Foraster. sí, però no hi ha més programes. Ja, estan De pagant. Foraster, de Foraster... Si us plau, Guerrilla Produccions, contracteu-lo, m'entens? Això, sisplau, una mica de respecte. Bueno, va, ja està, no? Albert, has acabat? Sí, ja estic. Ah, vol dir, ja estic i marxa, ja, tio, saps? home, Ho deixo aquí, ho deixo clar. tot aquí i ja està, i ja us espavilareu. Collons. N'hi havia una frase que no vam apuntar, em sona. Legal. Si me queréis irse, o algo Sí, así. correcte. Pues dale, me voy. Pues adéu, que vagi bé. Però espera't. No te'n vagis sense saber que el pròxim programa parlarem... Com m'enganxa, Estranys. És que per això el tenim. Això, parlarem d'oficis estranys i coses de ben segur molt interessants. Avui podria despedir el programa el Jordi, per exemple. Jo? I tant, confio en tu. Que difícil. Estic molt tranquil. Padrina, em pots donar un consell? Sí, nen, mira, saps què et dic? Que tornem la setmana que ve. Au, adeu, que vagi bé! Let the fucking beat drop.